ciutats cremades per la ira borbònica. Socarrats. Com veieu, al nostre territori n'hi ha el gentilici de socarrats atribuït a persones, habitants, de certs pobles, de certes poblacions, que en el seu moment van patir una crema agressiva d'un exèrcit. Bé, podem buscar els de Cocentaina, que els de Cocentaina són socarrats, però això és per una incursió granadina del segle XIV, però el que sí que ens interessa ara mateix i que sí que vull fer-vos notar són els socarrats en aquell conflicte que era la guerra de successió a la corona dels Habsburg hispànics, aquella guerra de successió en la qual el nostre regne de València, el País Valencià i per extensió els països catalans van perdre les seues lleis. Bé, el País Valencià. El País Valencià resulta que va recolzar el candidat Carles d'Habsburg, Carles d'Àustria, per a ser el seu rei. De fet, va lliurar els furs, Carles III. Això va provocar que en el teatre d'operacions bèl·lic de la península Ibèrica el País Valencià es convertís en una zona de conflicte. Van ser enviats exèrcits i, per exemple, el primer exèrcit que va entrar al País Valencià pel Maestrat, quan el País Valencià ja s'havia decantat per Carles III, o sigui, per Carles d'Habsburg, va ser el de Cristóbal de Moscoso. Doncs va entrar en el seu exèrcit de castellans, un exèrcit de castellans, podem dir. Aquest exèrcit, diguem, va entrar pel Maestrat, va intentar prendre Sant Mateu, no ho va aconseguir, va anar cap al sud, perquè també estava empaitat pels austriacistes, per intentar, diguem, acostar-se a València, però, en fi, va passar per Vila-real. Va passar per Vila-real, en el gener de 1706, va passar per Vila-real aquest exèrcit i va intentar que la ciutat es rendís. En principi, les autoritats vilarealenques van accedir davant de que no podien fer-li front a l'exèrcit que es venia al damunt, van intentar una eixida, diguem, pacífica. Però se van trobar en que hi havia vilarealencs que es van negar a sotmetre's. Van haver frecs en les tropes i al final les tropes van entrar, diguem, de forma violenta en Vila-real, les tropes castellanes aquestes, van fer una gran matança on 3 centenars de vilarealencs van resultar morts. El que no va morir és perquè va aconseguir fugir i aleshores Vila-real va ser cremada, va ser destruïda. Una ciutat cremada. D'això es ve el nom de socarrats. Vila-real va ser víctima, diguem, de la ira borbònica per no acceptar el seu rei ferit amb llum. Bé, aquest mateix exèrcit, un altre exèrcit borbònic, va intentar, en aquest moment, estem en l'any 1706, va intentar acostar-se a València, va passar per Quart de Poblet, i Quart de Poblet en aquell moment s'hi va negar a obrir-los les portes. Doncs igualment, van ser envaïts, o sigui, van ser atacats i Quart va ser cremat. La vila de Quart va ser cremada. Ja veieu, és a dir, el que resistia acabava en la repressió més bàrbara, és a dir, el poble quedava totalment reduït a cendres. Però potser la més significativa va ser la crema de Xàtiva. La crema de Xàtiva per part dels borbònics en juny de 1707, després de la batalla d'Almansa. Bé, després de la desfeta d'Almansa, se van crear 2 columnes borbòniques, una que va anar cap a la Foia de Bunyol, per a des d'allà escometre València, i una altra que va anar cap a la Costera i la Ribera. Aleshores, el centre d'operacions fonamental, la gran capital, era Xàtiva. I Xàtiva què va fer? Va dir que no obria les portes. Per tant, quan van arribar les tropes que venien d'Almansa, després d'haver derrotat els austriacistes d'Almansa que venien a Xàtiva, se van trobar que Xàtiva no els obria les portes. No simplement se van trobar que Xàtiva no els obria les portes, sinó que van resistir fèrriament a l'exèrcit borbònic, que estava comandat per Marquès d'Asfeld. Era un dels grans, diguem, capitostos borbònics, de l'exèrcit borbònic. Tot plegat com va acabar? Doncs va acabar que finalment, el 6 de juny, la Xàtiva va arribar a capitular. Tenia una guarnició anglesa en el castell. Va resistir de forma... Se va combatre als carrers. Fins i tot combatien els religiosos. Combatia tothom.
contra els borbònics que entraven. Quan finalment s'arriba a una conclusió, les autoritats van dir, hem de pactar. Van pactar? Sí, va pactar i van eixir, diguem, els cascs més prominents i la guarnició anglesa del castell, una guarnició petita que hi havia al castell. I el que va poder va fugir. Però aleshores, què va passar? El que va succeir seguidament és que es veu que el Felip V, per el que li enviaven els seus soldats, els seus comandaments en el terreny, doncs estava molt enfadat per aquesta resistència tan fèrria de Xàtiva contra ell i va decidir pegar-li foc, botar-li foc. I li va botar foc. No simplement volia botar-li foc, o sigui, cremar-la totalment i volia esborrar-la del mapa i crear una ciutat nova. De fet, li va calar foc, va ser el 19 de juny de l'any de 1707, li va calar foc i els seus habitants van ser el que no va morir. Doncs el van emportar a Castella, a la Manxa, i va intentar crear una població nova que es va dir la colònia nova de Sant Felipe. La colònia nueva de Sant Felipe. Li va posar el nom a Xàtiva, que va tindre aquest nom fins al segle XIX, pràcticament. Bé, Xàtiva va resistir. Xàtiva va ser una ciutat cremada. Els de Xàtiva són socarrats també, arran d'això. Mentre la ciutat de València, el 8 de maig del 1707, poc després de la batalla d'Almansa, va capitular. Va capitular. És a dir, Berwick no va tindre cap problema en entrar a València. Ja sabeu, a la fi de juny cau Xàtiva i poc després els furs són derogats. Són derogats i el Regne de València és annexionat a Castella. Hi ha més ciutats cremades? Sí, n'hi ha més, però possiblement les més significatives per la resistència que va ser, per exemple, Ares del Maestrat. Ares del Maestrat va resistir. El mateix Miguel Purroy, que era el governador de Xàtiva, se va convertir en el governador austriacista de Carles III d'Ares i va resistir allà en Ares fins al 26 de desembre de 1707, atenció. Bé, en aquesta ofensiva contra el Regne de València també va haver una ofensiva contra el Principat de Catalunya i la primera ciutat va ser Lleida. Què van fer els borbònics quan van entrar en Lleida? Doncs que va ser en octubre de l'any 1707. Estem parlant de l'any 1707, un any crucial, podem dir. Doncs van destruir Lleida. Van cremar una part i van destruir Lleida. Van destruir la seva seu. Se van quedar sense catedral, per exemple. I van destruir tot el que era al voltant. Van convertir la catedral i el que era la part vella en una caserna militar. Com veieu, la ira borbònica, doncs aquesta dinastia ens va caure com una mena de pesta sobre aquestes terres catalanòfones i en fi, ens cremaven ciutats per la ira dels borbons. Eixiu tots de casa, que la festa avui feu dolços de Nadal.